Som-hi, som-hi. Bona nit. Molt bona nit. Molt bona nit a tothom i benvinguts a l'últim directe d'aquesta Festa Major 2024. Ha estat una Festa Major molt llarga, amb moltes proves. I també hem de dir-ho amb molta festa, que us coneixem. La veritat és que un cop més la plaça fa molt de goig des d'aquí dalt. I us volem agrair a tots l'esforç i la dedicació que poseu per fer de la Festa Major de Santa Eulàlia la millor Festa Major del món. Un fort aplaudiment, sisplau. De totes maneres, volem saber si encara teniu una mica d'energia per encarar aquesta última nit de Festa Major. Veiem aquí tots els colors. A veure aquests verds, a veure si us sentim aplaudir, sisplau. Carai, mare de Déu, però si no, sembla que no estiguin ni cansats encara. No devem fer res aquesta manera. A veure aquest territori groc, a veure si els podem sentir igual, també. Bueno. Prou bé, eh? Amb banderes, prou fins bé, i tot, amb banderes. Banderes i tot, bueno, molt bé. A veure, per aquí tenim els vermells, per aquí, no sé si estan sopant o no, a veure si poden fer una mica de soroll. Bueno. Molt de nivell. Molt bé. Jo no sabria dir qui està cridant més, eh? No sé. I per aquí al final, oita, com crida. Molt bé. I per aquí al final ja tenim els blaus, a veure aquests blaus que cridin una mica, sisplau. Serà que estan més a prop? Molt bé, tela, eh? Home, sí, la veritat que jo crec que encara tenen molta energia, jo em pensava que estaríem més cansats, però també us diem que heu de guardar energia, heu de reposar perquè d'aquí una estoneta, no sabem quan, perquè ja sabem que les coses s'allarguen aquí a Canal 7 i aquí també a Santa Eulàlia, però en algun moment hi haurà el veredicte, el judici final d'aquesta Festa Major 2024. I l'Enric i jo estem molt contents perquè tenim la millor reportera, la millor enviada especial de Santa Eulàlia, Helena Castilla. Gràcies per estar aquí. Gràcies, bona nit, Ramon. Bona nit, Enric. Bona nit, Santa Eulàlia. Molt feliç de tornar a estar aquí en aquesta Festa Major espectacular que tenim. Avui, com l'any passat, estaré a la plaça donant pel sac, ja ho sabeu, apretant els cocos, apretant els colors, apretant a tothom. Abans de baixar, però, vull comentar que si algú de la plaça, del poble, estigués interessat i interessada en participar en Canal 7, escolteu. Ser voluntària, venir a fer el 7 Informa, venir a fer el show, és divertidíssim, són gent molt maca, per parlar bé. Molt bona gent. Són molt bona gent, Canal 7. Si algú es vol apuntar a col·laborar, segur que serà superbenvingut. I abans de baixar, deixeu-me presentar l'espectacle infantil en P de Pallasso, que van presenciar en Jan Rius i en Marc Rius l'altre dia. Ho veiem? Som-hi. Vinga, va. Endavant. Veiem-ho. A la una, a les dues i a les tres. Algú ha passat aquí. Hola, benvinguts al primer espectacle infantil de la Festa Major. Es diu P de Pallasso. Anem a veure si hi ha molts pallassos per aquí. Una pregunta. Tu ets molt pallasso? Sí, pallasso, com ell. Abans, tu també! No. I no fas màgia ni fas bromes? No. Què és això? Què fas? Són nous. Bromes. ¿En què quedamos entonces? Senyores i senyors, nens i nenes, us presento el primer colom màgic de Catalunya. Amb tots vostès, en Jordi! Perdona, una pregunta. Tu ets molt pallasso? Quina mala punteria que tens de punteria. Comprenc. Fas màgia, fas bromes, què fas? Vinga, esteu preparats quan tots dieu les paraules. I t'està agradant aquest espectacle? Paraules màgiques, tots. Bona resposta. Provem, va, vols anar a l'energia? Perdona, a mi m'han dit que ets molt pallassa. Això diuen. Hola! Sí. Hola! Sí. Sí. Ho confirmes? Confirmem. Però quin tipus de pallasso? Fas màgia com aquest o és més de riure? De riure. Perfecte. Estupendo! Ja està? Cobarde! No hi va anar, pregunta. Més fort! Tu ets molt pallasso? Vale, jo li aniré fotent màgies a la bufeta. No.
Estàs flipant, Doni. No ets pallasso? No. Tu ets més tranquil, no? Sí. Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Venga. Visible, ho voleu veure tot, eh? Mira, necessitem-ho per si te vols netejar. Com cada any, a Santa Eulàlia tenim el trenet de Festa Major, que com ja sabreu, és un servei gratuït... Bueno, espera, Enric. A veure, gratuït per la gent del poble, però que em consta que a l'Ajuntament li costa un ull de la cara, eh? Vull dir... I has vist la fumarada que treu? Jo no sé pas si és gaire sostenible aquell trenet, eh? Des de Vigues el veuen, eh? Em diuen. El que sí que us podem assegurar és que és més puntual que la Renfe, tot i que és veritat, s'ha de dir, que gaire complicat tampoc és. El Pau Guri i el Jaume Pastor han anat a veure aquest trenet com funciona. Ens ho expliquen. Estem aquí, a davant de Canal 7, per començar el reportatge del trenet. Uau! Espera un moment. Ara sí, comencem. Abans no has de ballar el trenet. La parada t'anul·la des del trenet o del bus. Bona nit! A on aneu? A veure els pallassos. Agafareu el trenet? Sí. És la primera vegada que agafeu el trenet? Sí. Pues gràcies! Va, que arrenquem. Vamos allá, ¿no? Trico, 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 chuchu. Trico, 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 chuchu. S'escolta bé. És la primera vegada que voltes pel poble? Sí, senyor. T'agrada? És bonic, oi? M'encanta. Gràcies. Però vostès no treballen. Un salut a tota la penya d'aquest poble, que és un poble molt xulo i m'ha agradat molt poder treballar aquí amb vosaltres, amb el Trico Trico. Apa! On aneu? A dalt del poble. Arribarem fins a l'església i tornarem a baixar. Perquè només feu una ruta amb el trenet. Una o dues. Quina és la vostra atracció preferida de la fira? Els coquitos. Els coquitos. Sí, els coquitos. I des d'aquí, des del trenet, ara ens acomiadem. Però vull felicitar el Gerg, el gegant de Santa Eulàlia de Ronçana. Gerg, et felicito, perquè tots els santaulaniencs i santaulanienques... Aquí hay nivel. Et tenim molt de respecte i molt d'amor. Felicitats i que en compleixis molts més. Ai, que bonito. I ara sí, acabem amb el reportatge del trenet, amb aquesta marxada del trenet quan marxi. Adéu, trenet. Fins l'any que ve. Una altra activitat que mai pot faltar a la Festa Major és la fira d'atraccions, no? Quants de nosaltres hi hem anat quan érem més petits? O també ara, nosaltres no jutgem. O sigui que aquest any s'havia de situar un altre lloc, al final ha estat on sempre estem acostumats a veure la fira d'atraccions. I de fet, l'Albert Vigordà i la Mariona Montpar hi han anat i han preguntat a la gent què mai pot faltar a una fira d'atraccions. Així que, bueno... A descobrir-ho, no? Anem a veure-ho. Mirem-ho. Dissabte a la nit, Santa Eulàlia de Ronçana. Estem aquí a la fira per saber què és el que... Això és una equivocació. Dissabte a la nit, Santa Eulàlia de Ronçana. Estem aquí a la fira per saber quins són els elements imprescindibles que ha de tenir una bona fira. Som-hi! Tenir una fira perquè es consideri una bona fira.
calefaccions, les, no sé. Però això ho sap tothom! La olla. Què és allò d'allà, la olla? Sí. Què has posat? No, avui. No? Avui no. Avui no, no? Millor no treure l'últim que hem menjat, no? Per si de cas. Quin element ha de tenir una fira perquè es consideri una bona fira? Una nòria, no? Este dia està flipa. Però aquesta no té una nòria, no? Doncs, no ho sé, suposo atraccions per nens, petits. Quina atracció dius? Aquesta no pot fallar. A mi m'agrada de petit el Saltamontes, però aquí com no està, doncs el toro. El toro, sí que hi ha toros aquí? Sí, estan allà. Es que no te enteras, Contreras. Què ha de tenir una fira per considerar-se una bona fira? Home, doncs sobretot moltes atraccions xules que, perquè la canalla es passi superbé. Claro, claro. M'he acollit de jove al pop, però ara no m'hi pujo perquè no hi és tampoc. Però els altres xoques, aquí això dels toros, una miqueta de tot. Ecri qual, mo. Ecri qual. Quina és la teva atracció preferida d'una fira? Els patitos i els toros. I quina és la que et fa més por? Els toros que van molt fort. Hola, que t'has posat els toros? Aquesta tarda sí. Ara sí? No. T'ha agradat aquesta tarda? Sí, està bé. Feia una mica de calor, però bueno, bé. I ara què et pujaràs? Ara ja res, ara descansar per demà. Per demà. Per prova. Professional. Molt professional. Aquí el nostre reportatge de la fira. Ja sabeu, si voleu tenir una fira com cal, heu de tenir uns toros com cal. Escolta, Ramon, hi has anat tu a la fira d'atraccions en aquest any? No, la veritat és que no. Des de que fa tants anys que estem fent el videoclip de la Festa Major, és que no puc sortir de casa, no puc anar a aquests esdeveniments amb tanta gent. T'entenc. Si no tinc el meu guardaespatlles, que està per aquí amagat, també avui l'estic veient, si no està per aquí, no, és que no puc sortir, Enric. No, és que Parlant de videoclips, aquest any, evidentment, també n'hi ha hagut un. Els Santa Caflaues han fet el hit de l'estiu i ho han petat un altre cop a les Pinedes del Castellet. Doncs sí, Enric, i no podria estar més d'acord amb el que diu la cançó. Canal 7 i Santa Eulàlia, està que ho peta! Au, au, comencem a fer sarau. Uau, uau, i muntem tot el tinglau. Un mojito, colorito, colorito. Parabararepapipapà. Aquest any vaig a la tele, que hi vull col·laborar. Si totes les proves gravo, m'ho passo millor. Ja estic fent-me molt fan i tenen entrevista. Et gravaré a la Festa Major, et gravaré de perfil, de cara i d'esquena. Canal 7 està completa, et gravaran en de festeta. Vermells, blaus, grocs i verds, vermells, blaus, grocs i verds. A la milla tot fent pinya, a la piscina sardina. Copeta, et graven el Ui, ja hi tornem a ser. Mare de Déu, quin tamacle que acabem d'escoltar, eh? Però, Ramon, ara sent sincers, no has fet mai cap classe de cant, oi? No, la veritat és que o sigui, si comptem les classes de cant que cadascú i que tothom fem a la piscina o a les dutxes, No, ho sento, però no. M'ho imaginava. Doncs mira, he estat pensant i tinc una idea. Ja sabem que els colors tenen molt de talent i que sempre estan disposats a cantar, a ballar, a fer tot el que se'ls faci, tot el que faci falta. Així que què et sembla si organitzem ara aquí un moment una mini classe de cant, a veure si te'n poden ensenyar una mica per l'any que ve? Home, la veritat que em sembla una idea genial, una idea perfecta, i us necessitem. Necessitem a quatre persones, però ja les tenim, les quatre persones.
dels vermells, la Rosa Duran, dels blaus, la Cristina Ramos, espera, dels grocs, l'Edu Chuco, i dels verds, Jaume Junior, àlies, la Bèstia! Bèstia, que pugin, sisplau. Perdó. També voldríem, necessitem algú que faci una mica de jurat. Així que pugi, sisplau, la Maria Aragall, que ens ajudarà una mica aquí a fer una mica de jurat. A veure, on són? A veure, tornem a repetir els noms. Jaume Junior, la Bèstia, Edu Chuco, la Rosa Duran i la Cristina Ramos. Cristina Ramos, jo l'he vist, per aquí. Ah! Va. Que pugin. Vale, ja veig que es van mobilitzant, van mobilitzant-se. Puja, Maria. Puja. A veure, li donarem més feina, eh? Sí, ja portes. Bueno, l'última. A veure si tenim un micro per... Cristina Ramos. No. Tu només, jo canto i me dices si bien o no. Sí, no? Vale, va, a veure. Ja estan tots aquí, no? Ja els tenim a tots. Falten els vermells, no sé si... Hola. Ningú dels vermells... No hi és la Rosa Duran, no hi és? S'ha amagat. Bueno, doncs ho fem amb aquests tres colors. O si no, algú dels vermells que vulgui pujar aquí a fer-nos alguna classe de cant, sisplau. Aquí. Ah, xeca, em diuen xeca. Ah, ja puja, que pugi, ja puja. Xeca. Ja puja. Vale. Bueno, doncs aquí tenim els verds. Comencem amb els verds. No. Sí, va. Mira, és molt fàcil. Tu m'has de donar una mini cançó, o fer un do, re, mi, i jo t'he de replicar, vale? He de fer el mateix que facis tu. Vale. I tu em dius si ho he fet bé o malament. Sobretot, la Coco ha de triar. Sí, la Maria, sobretot, que estigui atenta a la Coco i que faci una mica de... No, sí, està guapíssim. Em podries fer un do? Do. Això funciona o no? I ara jo, no? Sí que funciona, sí. Però una mica de força, home. T'has ficat molt suau, això, eh? Do. Vale, què? Com has vist això? Provem, a veure aquests vermells. A veure aquests vermells, aquest do, a veure. Mare de Déu, aquests vermells, eh? Jo crec que ja està, eh? Cristina està afònica. Cristina. Va, intentem-ho, va. Què tengo que hacer? Un do. Do. Està bé. Molt bé, ben intentat. Molt bé. Ara l'Edu també, eh? A veure, Chuco, un pas endavant, Chuco. Ara fes-li cantar alguna cosa. Sostingut. O bemoll, això aquí ja no ens hi fiquem. Do! Molt bé. No és cap prova. Bueno. I ara faltaria que el Ramon... Home, ens hauries de fer un do. Do! Com ho heu vist, això? Si de cas... Un altre cop. Un altre cop els vermells, que crec que tothom volem tornar a escoltar. Bueno, no. Molt bé. Mira, jo si de cas us deixaré deliberar, us enviaré al WhatsApp el número del Ramonet, vale? Exacte. I a partir d'aquí ja, vosaltres quedeu entesos, sí, sí. I ja parleu de ja cara a l'any que ve. Ja farem classes de cant per l'any que ve i cantar una mica millor, perquè... Moltes gràcies. Bueno, gràcies, colors. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Bueno, Enric, seguim, no? Seguim, sí. Ara donarem pas a la prova de la piscina sota mínims que van anar a gravar el Ximo i el Jan Rius. Hola, benvinguts a la prova de la piscina. Aquest any es diu sota mínims. Anem a veure si trobem algun nedador olímpic per les Olimpiades. Tu et portes bé amb la piscina? Nades bé o...? No gaire.
Però creus que podries anar a les Olimpíades? No, home, no, a les Olimpíades no. És que estem que reclutant gent, que necessitem per a les Olimpíades, ja, per avui. Mama, vine! No, mi mare no. Els blaus, els... No, no, entrevista, no. Els blaus són el del color d'aigua i els blaus... Estic buscant nedadors olímpics per a les Olimpíades, és a dir... Si em, si em dieu que sí, anem a París ara mateix. Però a què? A quin esport? A natació, no? Sí, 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 natació, natació. Sí, segur. Perfecte, perfecte. Ja en tenim un, ja en tenim un. Canal 7 està copeta. Bueno, què us sembla aquesta barca? Us sona d'algú? Els que realment que mireu Canal 7, que sabreu quina és. Bueno, anem a buscar més esportistes d'elit, que ens estem despistant. A mi m'han dit que ets esportista d'èlit. Com ho portes, això? Bé, bé. I la natació? Bueno, això ja és un altre... A quin esport? Jo, hockey. Anem a les Olimpíades ara mateix. No hi ha hockey a les Olimpíades. Home, com? Veí. El meu veí. Som veïns. Creus que podries anar a les Olimpíades? A les Olimpíades? Bueno, no he anat perquè he vingut aquí. De fet, m'ha preseleccionat, eh? Primer el color, no? Clar, primer el color i, home, i el poble. Per anar a París, bueno, jo quan acabi la festa major puc anar. Si a quin falta... esport? El que sigui, vull dir, el que faci falta gent. Sumo, esgrima, petanca, el que sigui, el que sigui. El que sigui olímpic, vaig. Estic enamorant i li hauré de confessar. Li queda bé. La sala al bañado li queda bé, de perfil, de cara i d'esquena. La Marina està morena, la Fantina fa una trena. Lo rompe, lo rompe, lo trenca. Lo rompe. Bueno, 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 jo encara me'n recordo, Enric, d'anar a la prova de la piscina després d'una llarga nit al Chafarrancho. Sí. No se m'oblidarà mai, aquests records. La veritat és que té molt de mèrit, eh? I des de Canal 7 voldríem demanar un fort aplaudiment a tots els colors per l'esforç que feu durant aquests dies de festa major. Un fort aplaudiment. Bueno, ha arribat el moment de connectar amb la nostra estimada Helena Castilla, que està envoltada de blaus i vermells, per parlar ara una miqueta amb ells. A veure, Helena, què ens portes? Bona nit. Amb el micro? Bona nit, estem aquí amb el Marcel Galobart i el Jordi Jiménez, cap de colla dels vermells, cap de colla dels blaus. Els hi preguntarem una mica com ha anat aquesta festa major i algunes preguntes una mica més. Hola, Marcel. Què tal? En general, aquesta festa major, com l'has vist? Com l'has viscut? Home, la veritat és que ha sigut molt intensa perquè hem tingut moltes proves, s'han hagut de preparar moltes proves, a la cançó, als balls... el cap gros i bueno, cada dia doncs havíem d'estar a tope per donar-ho tot. I bueno, la veritat és que moltes pros, però molt contents. Molt bé, molt bé, molt bé. M'han dit que heu creat aquests capgrossos. Com es diu el vostre capgross? Què ha suposat portar-lo a cada prova? Com ha sigut la rebuda d'aquest personatge a la vostra colla? Home, capgross, la veritat, van fer una comissió que van fer molt bona feina. El nostre capgross es diu Aqua, que representa una gota d'aigua. I llavors, la veritat és que han sigut moltes hores de feina, però el resultat ha sigut espectacular. Molt bé. Anem a parlar amb el Jordi. Quin cachondeo, eh? L'últim dia esteu a tope. Vosaltres, com heu sentit la festa major? Com ha anat respecte a altres anys? Cuéntame un poco. Doncs us haig de dir que ha sigut una festa major espectacular. Hem disfrutat moltíssim amb les proves, s'ho han currat moltíssim els cocos i bueno, amb aquesta colla que tenim ha sigut un disfrute, hem de dir que hem crescut moltíssim i això ens ha ajudat molt. Ens ha ajudat molt a portar les proves endavant, a tenir gent per tirar-ho tot endavant i molt contents, la veritat, molt contents amb aquesta festa major. Molt bé, i el vostre capgross com es diu? En Paret, perquè és un tomàquet de pera. És que és original, eh? I al final vam dir que li posem, doncs, Paret, tu. I si ens canta una rumbeta, doncs encara millor, tu. Molt bé, molt bé. El Marcel vol dir una cosa. Home, des dels blaus volem agrair totes les colles perquè hi ha hagut molt companyerisme entre totes, hi ha hagut molt bon rotllo. I també, a part de felicitar els cocos per les grans proves que s'han currat,
També aquest any doncs, han fet preparar moltes proves per tot tipus de gent, d'edats, i que molta gent s'ha sentit seva a la Festa Major, que és el futur. Molt bé. El Marcel quasi s'ha anticipat a la pregunta. Us anava a preguntar si heu trobat alguna diferència significativa respecte a altres anys. Els vermells heu comentat que éreu més gent. Els blaus, que els cocos s'ho han currat. Ara, teniu alguna petició de cara a l'any que ve? A cocos, ajuntament, a la vostra colla, vermells? Home, algunes sí que en tenim, però quan fem la valoració ja els hi direm, pobrets, ara què els hi vols dir? Amb la corra que s'han pagat els cocos, ara no li dir-li, heu de fer això, heu de fer l'altre, ja en parlarem, només dir-li que ha estat tot genial i ja està, home. No? Superbé. Marcel, què? No, només dir que... bueno, ja farem la valoració pertinent. Jo només vull dir que els blaus sou molt bona gent! Doncs molt bé, i amb aquestes declaracions donem pas a la Judit Sánchez i a l'Albert Vigordà, que van estar a la prova Coconussa. Veiem si van poder desfer algun gonús dins vídeo. Tinc molta son, eh? És que és escolma! Estem a la penúltima prova del Joc de Colors, al Parc de Can Font. Aquest any, com cada any, té a veure amb cordes i hi haurà tres parts. Una, que és fer nusos a la corda, la segona part, que serà estirar, fer salts a la corda, i la penúltima, l'última part, que és bàsicament una cooperativa de dues colles contra dues colles, la típica tradicional estirada de corda, d'un color contra l'altre. Bastanta. Fa molta calor. Que calor, amiga! Bé, bé. Quina prova? Heu fet els usos, són els blaus, el primer? Correcte. Ha anat una mica patxutxu, però... Caca! Supercagada i una supercagadíssima. Sí, no, heu fet la pràctica aquesta d'agafar tota la corda, posar-la al principi, no? Us ha anat bé la tàctica o... S'ha emmaranyat totalment, però... Bueno, coses que passen. Què, com ha anat la prova fins ara? Pues, he tingut una caiguda. Cuida! Sí, emocionat, saltant i tot, però bueno. Ha sigut graciós, però bé, bé. Has participat ja en alguna prova d'avui? Sí, en la de la corda. I com ha anat? Molt bé, jo pensava que no podia saltar, entrar, fer dos salts i sortir, però ho he aconseguit i 5 vegades seguides ho he fet. Hola! Què, preparat? Sí, home, a veure què tal. Sí, de... Vermell. Alguna tècnica per aquí? Cori, cap amunt. Amén. Bueno, m'han explicat que ha de posar la cama endavant i tirar el cos cap enrere. Claro, claro. Ho veig bé, crec que es pot guanyar. I bueno, tot fer amb equip, jo crec que això ho traiem. Este tío es un campeón. Fins aquí la penúltima prova del 29è Joc de Colors. De moment, tots els colors han compartit bastant la prova per poder-nos en sortir. I bé, continuem amb la Festa Major. Què seria una Festa Major sense l'estirada de corda, eh? Sí, però per corda la que té l'Helena Castilla, que quan, o sigui, li dones un tema i no calla fins que, bueno... connectem amb ella, que està amb els grocs i els verds, i així sabem també l'opinió d'aquests altres dos colors. A veure què ens expliquen. Ei, sí, va, vale. Sort que m'ha fallat el micro. Ramonet, carinyo meu, almenys jo sé cantar.
Bueno, i dit això, ens trobem ara amb l'Emma Peruga, amb el Jordi... No, perdona. Jordi Fabra, veus? És que hi ha el cansament. Cap de calló dels grocs, cap de calló dels verds. Com ha anat aquesta festa major? Què ens podeu dir? Aquesta festa major ha anat espectacular. Com es veu, ja no tinc veu. El Sergio en té menys i m'ha putejat i una altra vegada tinc que parlar. Però la festa major, genial. Molt bé, Bers. I els grocs, què en dieu d'aquest any? Estic d'acord amb el Jordi. Ha sigut molt maca. Hem de donar les gràcies perquè ens han ajudat les proves a poder estar amb tota la gent, molta participació i molt contents, molt contents. Molt bé. Un fort aplaudiment a aquests grocs. Com es diu el vostre cap gros? Green Power. Green Power, així? Sí, sí. Per què, per què? Estan allà, que és de color verd i té molta potència. Molt bé, molt bé. I aquest gros, com es diu el vostre cap gros? Per què? Com ha sigut construir-lo? Com us heu passat? Bueno, la nostra és la Zumbada, és la vella reina i, bueno, com ja vam fer a la presentació, les abelles, doncs, treballadores, fan equip, bueno, era una representació molt maca per representar els grocs i aquí està, per quedar-se. Molt bé, molt bé. Un fort aplaudiment per tots aquests capgrossos de tots els colors. Últimes dues preguntes. Una mica compromesa. La deixarem pel final. Què demanaríeu als cocos, a l'Ajuntament, a la Festa Major, a les colles, de cara a l'any que ve? Què canviaríeu? Què demanaríeu als Reis? Jo a l'Ajuntament, aviam si inverteix una miqueta més a joc de colors. Els cocos, que segueixin igual, que ho estan fent genial, i les colles, continuar evolucionant com ho estem fent, perquè va de tot de puta mare. Molt bé. I els grocs? No puc afegir res més, igual. Ho han fet molt bé, ens han facilitat molt la feina, ha pogut participar molta gent, que era la por que teníem, les colles han crescut i ens han ajudat molt en això. Molt bé, molt bé. L'última pregunta, jo crec que hauré de marxar corrents. Però, si no fossis verd, de quin color series? Negre. Ha dit negre, ha dit negre. Groga. Si no fossis groga, de quin color series? No podria ser d'un altre color, potser blanca. Tenim una possible coco, eh? Ha dit potser blanc. Bueno, i amb això donem pas a la Judit Sánchez i a la Mireia Vinyolo, que van estar l'altre dia a la plaça. Ai, perdoneu, ha sigut aquesta tarda, jo ja no sé en quin dia visc. Aquesta tarda s'ha fet una prova aquí a la plaça i la Judit ens ho explica, dins vídeo. Diumenge de festa major, últim dia i última prova. Anem a veure de què va. Calla, hem perdut la batalla. Si tothom calla, hem perdut la batalla. Si tothom calla, si tothom calla, la nostra veu falla si el teu cos no balla. Doneu-me vida, doneu-me la mà, doneu-me força per sortir a cantar. Green Power. De què va la prova? Ah, de, bueno, el típic... No la típica prova aquesta de les categories. Doncs això. La cosa promete, oye. Hola. No? Hi ha molta maldat. No vol ningú, no vol ningú. No va haver psicòlogo que te... Quina és la prova que menys t'ha agradat d'aquest joc de colors? Pues mira, la que menys m'ha agradat... Vale, recordem que vosaltres només heu de fer l'animal, l'aliment, el nom de la persona i l'objecte. Jo, que bochorno. Què més t'ha agradat d'aquest joc? La de la piscina. La de la piscina? Per què? Perquè et pots banyar allà i, no sé, refrescant. Per l'estiu està molt bé. Que calor, amiga! Vale, Abril, explica'm quina és la prova que menys t'ha agradat. Que menys? Buah, és que m'han agradat totes en realitat. O sigui, jo crec que aquesta festa major està sent la millor. Ai, que bonito. Bonito, de verdad. Els vermells heu fet alguna cosa diferent o alguna anècdota d'aquest joc de colors? Bueno, el que fem sempre és que abans de començar ens reunim tots i per motivar-nos fem el nostre equip de guerra. Quin és?
Espartanos, ¿cuándo es nuestro oficio? Au, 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 e. Molt bé, sembla una prova complicada, eh? Jo no sé si la podria fer després d'una setmana. Quina mà de números, exacte. Quina mà de números, exacte. Mare de Déu. Sí. El que sí que m'ha deixat flipat és que a tot arreu hi han els cocos, tots els cocos. Com s'ho fan per estar a tot arreu? Jo no ho entenc, eh? I és que jo no podria, jo crec que teniu una energia, cocos. És que us hem de fer un aplaudiment tota la plaça ben fort perquè us el mereixeu, cocos. Bravo. De fet, podem tornar a donar pas a l'Helena Castilla, que em sembla que està preparada amb algun coco perquè l'entrevistin. Doncs sí, estem aquí amb l'Anna Barbany, que aquest any, mare de Déu, Anna, què ha passat aquest any? Un percance, però no de cocos, amb les gitanes. Ah, vale. I tot i així, estàs a la plaça, has estat a tot arreu i al peu del canó, sí o no? Més faltaria. Com ha anat aquesta festa major? Com l'has viscut? Com ho valores en general? Doncs la veritat és que des de Cocos estem molt contents, molt agraïts amb totes les colles. Creiem que hem complert el nostre objectiu principal, que era fer que les colles s'ho passessin bé. Esperem que hagi sigut així. I res, estem molt contents, la veritat. Què veieu de les colles aquest any? Què destacaríeu respecte a altres anys? Què tal les colles? Doncs el que veiem és que les colles han crescut i estan creixent molt. Creiem que això és una bona senyal, no?, de que la gent s'ho passa bé jugant. I la veritat és que només els hi podem agrair perquè s'han portat molt bé, ens han ajudat molt, han volgut jugar, han participat i estem molt contents amb totes elles. Escolteu, els cocos estan contents, eh? Bueno, un fort aplaudiment per les colles. Una altra pregunta, des dels cocos. Si us presentéssiu aquí i trobéssim l'Aladín, el genio de la làmpara, ¿vale?, què li demanaríeu? Què demanaríeu als Reis Mags? Quin seria el vostre desig més gran de cara a l'any que ve? El primer desig, per sobre de tot, és que segueixi aquest bon rotllo, que la festa major segueixi així, que les colles segueixin així i seguir igual. I altres coses que demanaríem, les guardem, nois? I de l'1 al 10, per acabar, quina nota li posaries a aquesta festa major comparada amb tota la història dels colors? Bueno, jo de l'1 al 10 no sé si és la millor perquè he estat una mica accidentada, però la veritat que per ser la meva primera experiència amb cocos estic molt contenta i molt agraïda als meus companys perquè m'ho han posat molt fàcil, la veritat. Molt bé, molt bé. Doncs ara donem pas... Esperem. Donem pas a l'Enric Cabot i al Pere Duran, que ens explicaran com va anar la prova del parxís, ai no, del six-rap, dins vídeo. Dissabte de festa major, ja portem uns quants dies de proves i també de festa, i ja es comença a veure que els colors comencen a estar una mica cansats. Mira que ara tengo de alegría. I ens trobem ara mateix aquí als camps de l'Escola Ronsana, que fa un any més la pista americana, el que abans es deia pista americana. Aquest any els cocos ho han anomenat six-rap colors, six-rap, que al revés vol dir parxís. Un aplaudiment pels cocos, sisplau. Esto se merece un aplauso. Hemos trabajado mucho. Així que anem a preguntar als colors com està anant aquesta festa major, com ho valoren i si encara els hi queda una mica d'energia per les proves que encara queden. Estem a dissabte, ja portem unes quantes proves, la calor ja comença a fer-se notar. Com està anant aquesta festa major, aquesta edició? Molt divertit, superguai que sigui tan llarga, que la setmana passada féssim quatre proves, molt bé, molt bé. Però clar, dissabte ja la piscina del matí és un perill, després de la nit de divendres. Però bueno, molt bé, contents. Molt bé, estupendo. Com està anant aquesta festa major? Molt bé, però tot i així divertida. Hem anat a totes les proves. A totes, hem fallat.
Si som grans per anar a festa, som grans per les proves. Professional. Molt professional. Com estan en aquesta festa major? Molt bé. Sí? Ahir estàveu allà ballant a la prova de ball. Com va anar? Molt bé. Sí? Jo crec que guanyaran els blaus, però que no ho sé. I a cada flipat... Veig que aquí humilitat davant de tot, eh? No et preguntarem per com va anar la nit d'ahir. Jo crec que queda a la nostra memòria. És una joventut sana, dinàmica... Estem aquí, Six Rap Colors, prova americana. Com va això? Bé, es planteja una bona tarda, sobretot amb els colors, fer un ambient més familiar, participant amb els nens petits, amb els grans i barrejar per disfrutar d'aquesta festa major. T'expliques fenomenal. Doncs res, sembla que els colors encara tenen energia. Falta un dia i mig pel veredicte final d'aquesta festa major. Així que res, els deixem corrent una mica més, que es cansin, que sembla que encara tenen energia. Bueno, aquests colors, Enric, van forts, eh? Vull dir, jo crec que has patit una mica allà, eh? La veritat és que sí, amb aquella calor, després d'una bona migdiada que ja ens van reconèixer que alguns havien fet, a mi em faria bastanta mandra arrossegar-me per allà a terra, sí, sí, eh? Els que també sembla que s'ho van passar bastant bé van ser els assistents del ball de nit de l'orquestra La Chata. Ens ho expliquen el Pere Nadal i el Pere Duran, que després de veure Crims ja es pensen que són investigadors. Hola a tothom. Gràcies. No. Estoy y ahora no estoy. Hola a tothom. Soc Pere Nadal. Gràcies per acompanyar-nos. Quin és el ball preferit de les persones que avui, aquest vespre de dissabte, s'han reunit aquí a la fàbrica en el ball de nit? Elvira, quin és el teu ball preferit? La salsa. Tiqui. Balles molt ben acompanyada, eh? Sí, home, el millor ballador. Ai, que bonito! Quin és el seu ball preferit? Tots. Mentre sigui música ballable... Els tangos, també. Els tangos ens agrada particularment. Pues, ens agraden molt els llatins. Avui no hi ha gitanes? Res. Les gitanes, estupendes. Molt bé, les gitanes. Sí, però avui no, eh? No, avui no et toquen. Ara a descansar tot el meset. Senyor... Bona festa major. Igualment. Com estem? Moltes les màquines, lo primero es... Quin és el seu ball preferit? Aquest any el so és perfecte. I viva Canal 7. Bravo. Però el seu ball preferit quin és? Preferit de què? Madre mía, que pedra. El meu ball preferit? La bachata. Per què? Perquè m'agrada la salsa, així, el salseo. Son del salseo. Fins i tot ens ve gent de Lliçà d'Amunt. Este señor es extraterrestre. El bolero. Bueno, també. Per què? Ai, el m'has enganxat. Perquè pots arrambar l'àpid. Vale. Para. Doncs aquestes han estat les respostes d'alguns dels balladors i balladores que avui han estat aquesta nit de vespre dissabte. Ayu Duguam. No és, per tant, una vez, han sido dos veces. Doncs aquestes han estat les respostes de les balladores i els balladors d'aquesta nit, aquest vespre, aquí al ball de nit de la fàbrica. Fins l'any vinent. Bona nit i adiós. Paral·lelament al concert que s'estava realitzant a la fàbrica de La Chata, aquí a la plaça de l'Ajuntament, es començava a omplir de gom a gom. Hi havia molta gent, de fet, eh? Ahir a la nit, s'ha de dir que estem orgullosos del nostre poble. I ahir hi havia dos grups de música, després hi havia Albert Sonder, però hi havia Campinàs i Gertrudis. I hem de veure els de Blas,
el Fèlix de Blas i el Magí de Blas, que ens expliquen una miqueta com va anar aquesta nit de dissabte. Vale. Hola. Què tal? No sé si saps com es diu el nom de l'última gira de comiat de Gertrudis. No. La verdad es que nunca me había preguntado, ¿eh? Pero cualquiera. Lo que te venga. No se me ocurre nada. Vale, sí, pero ¿le ponen nombre a una gira? Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Venga. La lluna. Molt bé. No sé si sabeu el nom de la gira comiat de Gertrudis. No. La última, no. Un nom que tu vulguis, inventa-te un. Fresa. Aquí hay nivel. Volia preguntar com es diu l'última la gira que esteu fent. No ho sé, tio, ara m'han pillat ell. No ho sé. Muy bien, de buen rollo todo, ¿no? Sí, sí. Sí, sí. Si no, inventa't un nom i... L'últim ball. L'últim ball. No, es diu l'últim ball. Oh, ¿en qué quedamos entonces? Quin instrument toques aquí amb els Gertrudis? Jo toco violí amb els Gertrudis, des de fa molts anys, 25 anys. Què fareu quan acabeu la gira? Bueno, quan acabem la gira, de moment descansar d'aquests 25 anys, que són, crec que, bastants anys, aleshores, prendre una mica de distància de tot el tema indústria catalana, que és una mica, bueno, és una... té el seu gustillo, la seva cosa, la seva gràcia, veure-ho des de fora, veure què passa i res, i de moment descansar. Què tal, bona nit? No sé si saps quin és el nom de l'última gira de comiat de Gertrudis. No tinc ni idea, la veritat. Tinc idea, vale, inventa't un nom, qualsevol. El panxut va a la festa. Yo lo suelto, si cuela, cuela, y si no me la... Després d'una nit boja a la plaça de l'Ajuntament, tocava matinar per anar a veure de primera mà la inauguració oficial del local social del Club de Petanca de la Campiña, on hem volgut posar a prova a jugadors i jugadores preguntant-los quant pesen les boles de petanca. Després, el Fèlix de Blas i el Pere Nadal també han anat a veure la tirada social del tir de plat al camp de les vinyes de Camp Magre, després de 7 anys sense celebrar-se. Diumenge al dematí, el clàssic torneig de petanca de la Campiña. I aquest any, novetat, per fi! Suposo que entendran que no tinc paraules. Tenim el local nou, que després d'alguns mesos de demora, de retras, ja l'hem pogut inaugurar. Visca! Yo quería decir que, o sea, hacer un... mencionar unas personas que lucharon mucho cuando esto eran solo avellanero y de esto que hicimos la primera barraca con nuestro esfuerzo, que es el Pepe Madrona, el Anselmo García, el Pedro Barrocar y el Blas Cuenca, el Blas Cobo, o sea, el Isidoro Rojo, todas esas personas, porque yo sé que hoy ellos disfrutarían mucho, yo los tengo muy presentes. Estem contents de fer la festa, però que aquest any, pel que sigui, ha vingut molt poqueta gent. Però ens aguantem el que hi hagi i a divertir-se, ja està. Avui preguntarem a alguns participants a veure si saben quant pesa en grams la seva bola de petanca. És una cosa... Totes les bones tens un peso. 680, 670, 650, 80... 1, 2, 3, 4, 5, 6... I totes les medides, fins a 80. Grams, eh? Estem parlant de grams. Sí, gran i petitona. La petitona pesa més. N'hi ha diferents tipus de diàmetre i de pes. Els jugadors de petanca saben el que pesa la seva bola? Home! La meva sí. Sí. La del mal no ho sé. La meva sí. Esto se veía venir.
¿Algo més? ¿Vostè sap quan pesa una bola? Sense mirar-ho? 7 o 10. Senyora! Ah, no sé jo. No sé ni el telèfon. Ah, lo que pesa, esta sí, eso ya lo sabía. Ah, ya lo sabía, usted. Sí, lo que pasa es que ahora no... Ole tú, ole tú. Sí, las bolas tienen pujat. El pes, que es de 700, y el tamaño de 73. Ahí el de diámetro, sí, el diámetro, sí. ¿Algo más? Doncs, després de preguntar a aquests jugadors el pes de les seves boles, podem dir amb certesa que els jugadors saben quan pesen les seves boles. Escroto, brillante! I ara fem un canvi d'esport. I de la petanca, el tir al plat de les boles... Yo creo que se le ha ido un poquito la olla, eh? Els perdigons, aquí, a les vinyes, al camp de les vinyes de Can Magre, on avui, aquest diumenge... Bueno, un whisky a dormir. S'ha recuperat... Que dice que saquem la pistola. Espero que no sigui secreta, eh? La jornada social de tir al plat. Tomate, ¿pa qué se saca la pistola? Sí, des del 2017 que vam fer l'última i bueno, ara hem organitzat això una miqueta a última hora, que no tens que sortir al programa i això, amb la intenció de que si pot ser un... com menja enrere, no? Jo recordo quan era petit que sempre es feia típic la tirada al plat, doncs ja podem recuperar això cada any. Así era pel cuerpo. Quanta gent teniu avui aquí? Bueno, jo crec que bueno, cada esquadra, cada grup que té són de 6 tiradors, n'hi ha ja, em sembla, 11 o 12, és a dir, unes 80-90 persones segur, tiradors. Ojo! Molta calor. Molta calor, sí. Oh, que calor, amiga! El lloc molt bé, perquè bueno, no molesta gaire i queda bastant ensotat, però sí que bé, no hi ha una sombra. Cuidao! Esto cuando queda. Va. Escolta, tinc una pregunta. Avui has anat a la missa solemne o...? Jo no, jo no hi he pogut ser, però el duo dinàmico que acabem de veure del Fèlix i el Pere no n'han tingut prou amb la petanca i amb el tir al plat, que també s'han acostat a l'església a gravar, atenció, una missa sardanista única al món, eh? A més, el Fèlix i el Pere estaven una mica flamencos, segurament perquè no havien dormit gaire, i han preguntat de tot. Mireu, mireu. Missa solemne de diumenge a Santa Eulàlia i avui amb una estrena mundial aquí al Vallès Oriental. Exclusiva. Missa amb sardanes. Este dia està flipant. Les misses del Mozart, del Gounod, de tot això, m'agraden. I vaig pensar que, bueno, que hi havia misses també de moltes nacionalitats, misses flamenques o gitanes, misses de Txecoslovàquia i tal, i vaig pensar que, bueno, aquí hi ha les misses aquestes que fan a Girona, amb les quals toca una cobla, però toca música clàssica, no? Inclús de vegades hi afegeixen un violí o una cantant, i a la sortida ballen sardanes. I jo vaig pensar que, bueno, que ja que no hi havia cap missa, no?, acompanyada de sardanes, era el moment d'intentar-ho. Jo tinc uns nervis! És veritat que aquí a Santa Eulàlia és el primer cop que es fa una missa, una celebració de l'Eucaristia, amb cobla, amb algunes peces que han estat composades expressament per aquesta celebració. Però no m'he inventat pas la sopa d'all, si em permeteu, perquè l'Empordà doncs, és una realitat, una tradició consolidada. Aquí doncs, vam rebre la proposta, em va semblar que si algun dia alguna missa es podia incorporar era aquesta d'avui, de festa major. En Josep Coll, a més de músic de la cobla Ciutat de Girona, és el compositor d'aquestes sardanes per missa. Senyor Coll, s'havia fet mai això que veurem avui a Santa Eulàlia? No s'havia fet mai, serà la primera vegada, i serà la primera vegada doncs, que s'adapten a fragments de sardanes, de curs, de llars, i s'adapten a la missa. Per tant, avui estrena mundial a Santa Eulàlia. Exactament, serà la primera vegada que es fa una missa amb sardana. Bravo, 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 bravo. Faig l'última, deixa'm fer d'advocat del diable. Ai, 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 ai. Vas dir que no faries més sardanes a Santa Eulàlia i avui tornes. Com és això? Quanto cabrón. Bueno, això és... Això és la Sagrera, eh? La Sagrera no és el poble, eh? Del bon rotllo, eh? Tornaran a haver-hi més ballades de sardanes? Professional. Molt professional. Bueno, vam fer una no fa gaire a casa meva pel meu sant,
Però bueno, hi ha coses més privades, aquestes amb l'església, no? Amb el mossèn Aron. Tranquil, tranquil. Bueno, a casa meva, quan sigui el meu sal, el compleix, alguna cosa per celebrar, potser sí, però bueno, res ja com abans. És impossible, és impossible, és impossible. Missa amb sardanes, eh? No ho havia vist mai, no ho havia vist atenció. Mai. Atenció. Atenció, atenció. I atenció també perquè tenim la nostra amiga Helena, que també està amb un gran amic de Canal 7 i un gran amic també d'Helena Castilla, Manel Imedio, regidor de festes de l'Ajuntament de Santa Eulàlia. Helena, endavant, tot teu. Home, tot meu no sé, eh? Amics. Bueno. Sí, no? Sí, va, sí. Però bueno... Jo he vingut a fotre canya, ja ho saps, Manel. Sempre me la fots. Què hem de fer? Bueno, primer et preguntaré com ha anat la festa major en general. No m'expliquis el mateix rotllo de cada any. Va, esforça't una mica, va. No, anem a veure. La festa major no ha pogut anar millor, perquè crec que ho veiem tot aquí. I a ressaltar, sobretot, la unió entre Colles i Coco, que fa que sigui una festa molt gran. Molt bé. Jo et volia preguntar, perquè jo no he pogut ser-hi totes les nits, com es deia el grup aquell que eren el cap de cartell, aquell grup de noies que eren... Saps? No? Com? Grup de noies? Cap de noies. No hi havia cap grup de noies a la festa major, per favor. Hi havia noies dintre del grup, eh? Vale, molt bé. Tot i que ho hem intentat, eh? Està molt bé, ja portem la conya amb el Manel de fa temps. Sí. Però sí que és veritat que de cara a l'any que ve, si jo pogués demanar als Reis alguna cosa, demanaria un cap de cartell femení. Val, me l'apunto i ho intentem. De fet, n'hi ha una cosa a la reserva que no ha pogut ser aquest any. O sigui que m'ho deixes molt fàcil. Vale. Bueno, al final funciona, eh? Pressionar funciona. Llavors, he sentit les males llengües dicen que aquest any la programació de Festa Major ha sido un control C, control V de l'any passat. Jo diria que no, que ha sigut bastant variat. Hi ha moltes diferències, però bueno, digue'm coses que pensis. Jo no m'hi fico ja, perquè ja no em mullo més. No, però s'ha dit que era el mateix punxar de discos, que no sé què, que bueno, que vau canviar un parell de grups i que ja ho vau tenir fet. Que veu tardar 5 minuts a fer la programació de Festa Major. Això diuen les males llengües. Doncs les males llengües no ho saben prou, perquè s'ha treballat moltíssim i ha sigut molt difícil portar els grups que hem portat. A més, un Gertrudis que plegava i hem sigut l'enveja de tot el Vallès perquè no els han pogut portar i nosaltres sí, ni tan sols a la Garriga. Toma ja, un aplaudiment per Gertrudis! No, tu també tens dret a demanar als Reis Mags. Si tu haguessis de demanar alguna cosa de cara a l'any que ve, a qui sigui, perquè a tu mateix a l'Ajuntament no li demanaràs, o sí? A veure. Bueno, també demano a l'Ajuntament el que fa. El que passa que m'aguanten, no? Si em deixen canxa jo tiro. No, anem a veure. És molt difícil demanar coses perquè la responsabilitat de fer una festa major requereix a... Són moltes coses, no? Però el que tu vols és que tothom estigui bé. I complir a tothom costa molt. De vegades als grups, on tu fas, com ho fas, costa molt que la gent estigui molt contenta. Amb les colles ho tinc bastant més fàcil, perquè tinc darrere aquesta gent de blanc que ho fa molt, molt bé i espero jo estar a l'alçada de la que estan ells, si més no ho he intentat, a nivell de poder donar tot allò que ha sigut possible oferir o poder donar-se a aquesta gent que ha fet una feina bestial. Però sí que és veritat que el fet de fer una festa major en aquest poble i com la fem, costa moltíssim. I menys mal que us esforceu tots i totes per fer-ho possible. I l'última cosa, he sentit males llengües queixant-se de les cues dels food trucks. Què farem l'any que ve? Venim a les 6 de la tarda a sopar? Com ho fem? Bueno, aquest any jo crec que no ha sigut tan així perquè hem ficat més food truck, hem ficat més espai i jo crec que no han sigut moltes queixes d'aquest tipus.
fins i tot del mateix espectacle ho han dit. Vale, pues me desmiente todo aquí el amigo, sí. No passa res. Bona festa major a tothom. Gràcies. Moltes gràcies, Manel. Sempre. Doncs res, tornem amb la connexió a dalt de l'escenari. Ens veiem, companys. Que maco. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, Manel i Medio, com sempre. Moltes gràcies a l'Helena Castilla, també. Bueno, bueno, hi ha nervis o què? Com va això? Sé que s'està allargant. Cada any s'allarga, em sap greu. S'han de repassar coses. Però bueno, ja s'acosta el moment del judici final. S'acosta el moment del veredicte. Abans, però, volíem recordar que aquest any, després d'uns anys sense fer-ho, hem decidit recuperar el sorteig d'Atrapa Canal 7. La mecànica era molt senzilla, simplement havíeu de penjar una story a Instagram on aparegués algú de Canal 7 amb el hashtag Atrapa Canal 7. I entre tots els participants sortejarem un àpat per dues persones al restaurant La Bimba. Hem preparat aquí una caixa amb tots els noms de tots els que han participat, però necessitem una mà innocent que ens pugui treure el paper. Ah, no, sembla que ja la tenim, sembla que tenim aquí a l'Helena preparada amb la mà innocent. Hem de fer una mica de tambors, no? Exacte, de que una mica de redoble aquí les taules. Redoble, com si fos el veredicte. A veure, a veure. Ai, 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 ai. Qui guanyarà? Qui guanyarà? Molt bé, estàs preparada o no? Bueno, la presentem també, sí, no? Presentem-la, presentem-la. Us presento a l'Alba. Quants anys tens, Alba? 7. De quina colla ets? Dels Verds. Ah, vale, menys mal. Alba, estàs preparada per fer Demà Innocent i anunciar el guanyador o guanyadora de la prova de Canal 7? Sí. Endavant. Aquí tenim els noms, així que estigueu atents, els repetirem. A veure, a veure. Remenem, serà, no miris, eh? Prohibit mirar, eh? Agafa el aquí dins. Ai, que mossega! A veure... L'obres... A veure, a veure... Què posa? Mireturri. Mireturri. Arroba Mireturri. No sé si la tenim per aquí. Està per aquí? Sí, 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 sí que la tenim. Sí, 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 molt bé, moltes gràcies. Agrair també a tota la gent que hi ha participat. La veritat és que és un goig veure a les xarxes de tota la gent dels colors, de la gent que hi participa, veure les fotos de Canal 7. Així que res, mire, aquí tens el bal pel restaurant i bon profit. Un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies. Bueno, ara sí, Enric, Helena... Està arribant el moment. Com esteu de nervis aquí a la plaça? Enric, tu com estàs de nervis? Jo de moment estic bé, estic bé. Tu ja saps qui ha guanyat o no? Jo no en tinc ni idea, no ho sé. Ui, jo no sé si fer-te cas, eh? Jo no sé si fer-te cas, però bueno. Tinc moltes ganes de saber-ho, però ja no farem esperar més els colors, així que anirem tancant ja el directe de Festa Major. Però us recordem que aquesta nit, després del judici final, podrem veure la traca final de la Festa Major a càrrec del Ball de Diables, La Sella, i acomiadarem aquesta Festa Major amb la millor selecció de música oferta a càrrec del punxadiscs Cames Ajudeu-me. I per últim cop, aquesta nit, moltes gràcies per ser-hi. Visca Canal 7, visca Santa Eulàlia i visca la Festa Major! I endavant amb el veredicte! Endavant amb el veredicte!